Tarda de pluja, desdir-se del pes de l'aigua i obrir-se. En una tarda de pluja imprecisa i el degoteig incessant d'uns núvols canosos. Seure amb tu al pèndol i en el vaivé del temps drenar l'esvaïment de la memòria. Recordar un a un els teus vers que en mi despunten i en la tarda de pluja, de llum blanca, conversar-te recordant el teu contrapès.